Aquest dimecres la badalonense ha acollit la presentació del curtmetratge guanyador del Premi Llanterna 2012. Es tractava d'una activitat organitzada per l'entitat Anastàcies Badalona, que dintre del seu programa Envers Dona Cultura Badalona ha triat la vessant de la filmografia i la llengua per fer col·loqui. El primer cop que toquem el cinema, el curtmetratge. Aquí a Badalona, amb el del Filmets i tot plegat, és una ciutat que els curtmetratges es fan molt sovint, moltes persones hi participen, la ciutat viu i ens va fer molta il·lusió precisament presentar un curt de dues persones badalonines, en aquest cas un director i l'actor en Jordi Saladrigas, el director en Toni Fortesa i amb codirecció amb en Jordi Ràfols. L'acte amb desenes de persones participants hem vingut a veure una pel·lícula curta. Ha comptat amb la presència dels directors del curtmetratge, el badaloní Toni Forteza, Jordi Ràfols, així com l'actor principal, el també badaloní Jordi Saladrigas, els quals han explicat els motius d'aquesta pel·lícula filmada en occità i que vol ser una reflexió sobre aquesta llengua. I com que jo i el Toni, que és l'altre director, teníem contactes amb el món occità, coneixem gent occitana i coneixem molt bé la situació d'allà i de la llengua occitana, vam pensar que seria una bona manera de fer alguna cosa a mig camí entre divertir-nos i que serveixi per mostrar una mica que es poden fer coses en occità més enllà de cantar o fer altres coses d'aquest tipus. Un dels principals problemes que té avui en dia Occitània és precisament que la llengua no es parla o que es parla molt poc. Precisament la iniciativa de fer un curtmetratge, en el nostre cas en occità, per nosaltres també és una manera de potenciar o de fer més coses en occità que normalment no es farien. També s'ha parlat de com ha estat el rodatge. El meu personatge és un pagès just abans de començar la Primera Guerra Mundial que rep una carta en la que és convocat a files per l'exèrcit francès. Llavors, clar, la principal preocupació que té aquest pagès és si ha d'aprendre o no francès. La seva realitat, tot el seu món, gira envoltant de l'occità i, per tant, ell considera que el francès no és una llengua de la qual ell n'hagi de ser usuari perquè tota la seva vida... Llavors entra una mica en aquest dilema, no? I llavors el curt juga amb un flash en endavant per veure com seria la seva situació en l'actualitat. Tot el que ha significat guanyar el premi, així com les repercussions que ha tingut a Occitània i a Catalunya. Això és una cosa que fa molta il·lusió, però és que el que ha vingut darrere ens està com una mica sorprenent. No és que sigui gran escala, però ja hem anat al CAOC a presentar aquest curt, ens han fet entrevistes a Barcelona Televisió, ara aquí hi ha diferents mitjans, aquí a la Badalonense tenim la Filmoteca de Catalunya, ens ha demanat si podien emetre aquest curt i alhora que nosaltres anéssim a participar d'unes taules rodones per parlar de l'occitanisme. A més, hi ha un festival de cinema occitano-català en el qual també estan emetent el curt, vull dir que té una repercussió molt gran.